Les sortides de to del jutge Félix Alonso Guevara durant el judici als atemptats del 17 d'agost no han deixat ningú indiferent. L'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, creu que el seu protagonisme no deixa visibilitzar el paper de les víctimes. Segons Roig, és una prova més del tracte que han rebut durant els últims 3 anys, moltes d'elles ni tan sols reconegudes com a víctimes del terrorisme, malgrat patir encara seqüeles psicològiques. És per això que Roig reclama que es conegui tota la veritat dels atemptats jihadistes que es van tramar des del xalet d'Alcanar. Quan un jutge és protagonista del judici i no ho són les víctimes, hi ha alguna cosa que no està funcionant bé. I de fet, aquesta és la projecció del tracte que han rebut les víctimes en quant a amabilitat, en quant a escolta activa, en quant a empatia del govern espanyol i de les institucions. I el que hauria de garantir un judici és donar llum a aquesta foscor, i això reconforta molt i és una part de la reparació del dolor de les víctimes. Elles mateixes ens ho han fet arribar. No? En l'entrevista de l'Iberaldia, Joan Roig ha explicat que les al·legacions presentades per l'Ajuntament al projecte de segellament dels pous del Castor és un toc d'atenció al govern espanyol i a les empreses que hi ha al darrere, i critica que aquestes i al mateix temps els bancs hagin cobrat la indemnització de l'Estat de 1.400 milions d'euros. Volem saber si hi ha risc de sismicitat, això és normal després del que van passar, i també si hi ha risc de vessament d'hidrocarburs. Per tant, vol ser una malsada, un avís important en aquelles persones que estan gestionant aquest desmantellament i aquest segellat, i també vol ser un missatge cap a la ciutadania, un missatge que diu que és possible lluitar contra els poderosos, que és possible lluitar contra Florentino Pérez i que és possible doblegar-los. No? Les empreses no poden fer fallida perquè sempre acaben salvant-se per els plans de reactivació, de salvament de les organitzacions públiques, que per cert acaben pagant els contribuents. No? Que fàcil que és muntar un negoci en aquestes condicions. No? Quan vaigui bé o vaigui malament, sempre acaben retornant els diners a la banca. La banca sempre guanya igual que els casinos. L'alcalde d'Alcanar ha afegit que ara caldrà estar molt pendent del desmantellament tant de la planta marina com de la terrestre, i ha recordat que molts pagesos canareus tenen les seves terres afectades per una